Les petites i mitjanes empreses, de fet, totes les empreses han de veure, han d'entendre que l'entorn, que el món ha canviat. Ha caigut un meteorit i els dinosaures que no es puguin adaptar es moriran i els que siguin capaços d'adaptar-se al nou entorn se salvaran. Això què vol dir? Primera, que ningú esperi que vingui el govern màgicament, que es gasti no sé quants milers de milions i ens rescati a tots. Això no passarà. Els empresaris han de saber que estan sols i que, per tant, si han de sobreviure, hauran de sobreviure per les seves pròpies iniciatives. Segona, que ningú pensi que el món anterior tornarà. Els que es queden quiets, congelats, esperant que torni aquell entorn fantàstic, no passarà i aquests també s'ensorraran. Els que sobreviuran són els que són capaços d'adaptar-se, de visualitzar d'alguna manera cap on va el món i fer les coses bé en el món nou. No en el passat, no tornar a fer les coses que feien al passat, sinó els que siguin capaços d'adaptar-se al futur, aquests són els que tindran l'oportunitat de sortir-hi guanyant. I aleshores, una de les coses que passarà és que la globalització tal com l'enteníem segurament no tornarà. El món globalitzat en una sola cadena de valor molt centrada en les manufactures a Àsia, això segurament s'ha acabat. Aquest món que va començar l'any 90 amb la caiguda del mur de Berlín segurament es convertirà en un món bipolar. Això vol dir que una gran quantitat de negocis es repatriaran des d'Orient cap a Occident. Moltes de les coses que en el seu dia van marxar cap a Àsia, per exemple, el tèxtil català, doncs tornaran perquè la gent ja no se'n refiarà dels xinesos, ja no voldrem que tot hagi de venir de la Xina, que això fa que ens quedem sense mascaretes, sense respiradors i sense les coses essencials, i per tant haurem de tenir les coses molt més a la vora, i això és una gran oportunitat perquè tots aquests negocis que en el seu dia vam perdre, doncs els podríem recuperar. Ara bé, això no ho farà el govern, no ho faran els subsidis, no ho faran les ajudes, que ningú esperi que ens ho facin. Això ho hauran de fer els empresaris. Aquests emprenedors intel·ligents, creatius, innovadors, que siguin capaços de visualitzar quin tipus d'activitats serem capaços de fer, doncs aquests seran els que guanyaran.